Hola gente, ¿cómo estáis? Hoy es sábado y os traigo una reseña. Haré la reseña en catalán, porque el libro está en catalán, d'acord? Es diu Quan s'eclipsen els àngels i és de la Maria Freixanet Olivera. Us llegeixo la sinopsis perquè entengueu una mica de què va el llibre, d'acord? Desperta la teva veu, allibera els sospirs eclipsats. Sigues qui siguis, desitjo que les teves paraules brillin com estrelles enmig de la nit, arribant a les oïdes de les nenes, dones, germanes, nebodes, mares, veïnes i companyes que t'envolten. Recorda que tu ets important i la teva veu té el poder de fer la diferència. No permetis que el silenci et consumeixi. Caminem juntes, amb passos valents, envers una nova era on totes les veus són escoltades i valorades. Que la llibertat floreixi amb cada paraula que pronunciem. És hora de deixar que el món senti la teva força i la teva veritat. És un llibre que, com veieu, està molt enfocat cap a un destinatari femení. És a dir, és un llibre escrit per una dona que el seu públic, en principi, són les dones. D'acord? Qualsevol dona? No. Dones víctimes de violència de gènere, de violència masclista, de violència familiar i, en aquest cas, el llibre parla d'abusos sexuals i d'abusos de l'autoritat familiar, en aquest cas. Per això, des del meu punt de vista, no considero que el llibre el seu públic objectiu siguin només les dones. Jo crec que els homes també convé que llegeixin aquest tipus de lectures perquè puguin comprendre el dany o les cicatrius que deixen en les víctimes després d'un abús del tipus que sigui mental, sigui físic, sigui violent, sigui subtil, psicològic, de qualsevol tipus. L'autora, la Maria, utilitza l'expressió tallar les ales d'un angelet i després trepitjar-les. Aquesta humiliació que senten les víctimes. Segons ella, per al sol plaer de fer-ho, per la diversió de destrossar una ànima innocent. Per què aquest llibre es diu Quan s'eclipsen els àngels? Perquè la víctima, en aquest cas, del llibre, són dones, però són nenes. I parla d'aquestes agressions que han patit nenes. De fet, l'autora, ella parla el llibre en primera persona i està explicant la seva història i la de la seva família. L'autora és valenta perquè posa cara i veu el seu passat i el passat de la seva família, que també ho ha viscut amb silenci, amb tabú i vergonya. I gràcies a aquesta època, gràcies a aquest segle que vivim, les víctimes, siguin homes o dones, siguin homes o dones d'abusos sexuals o de qualsevol altre abús, per sort tenim un micròfon, tenim un altaveu, i ella m'ha demanat a mi que utilitzi el meu altaveu perquè més gent arribi al seu llibre i més gent pugui sentir-se acompanyat amb les seves paraules, en aquest llibre Quan s'eclipsen els àngels. La intenció de l'autora és que si hi ha més víctimes, especialment dones, però jo incloc també a homes, no se sentin sols, se sentin recolzats, sentin que hi ha algú més i que treguin el valor, treguin la força de dins seu per recuperar-se d'això que no se fa en un cap de setmana, sinó són anys i anys i anys per recuperar-se dels abusos i de les agressions de tot tipus. Doncs, si és molt difícil fer-ho sol, què caram, fem-ho plegats. No estàs sol, hi ha més gent, hi ha una comunitat de víctimes, trobem-nos, enfortim-nos, expliquem-nos les nostres vivències per alliberar-nos d'elles, per veure-les més petites, perquè a vegades quan escrivim, si escrivim els nostres problemes és molt terapèutic perquè t'ajuda a fer més petit el problema. Hi ha molts exercicis d'escriptura creativa o de psicologia que són, si tu tens un problema, escriu-lo i en comptes de fer-lo molt gros, escriu-lo petit. I fins i tot hi ha una tècnica que és escriu-lo en un paper molt petit,
agafes un pòsit, un trosset, la meitat del pòsit, d'acord? I allà escrius el teu problema. I és una manera de dir, veuràs que no n'hi ha per tant. En funció del problema, en funció de la gent, evidentment, serà més fàcil, serà més útil, serà més beneficiós, però, escriure, això ens ho pot dir molt bé la Maria, escriure és terapèutic. Jo també ho dic per mi mateixa. Jo quan a vegades estic preocupada, nerviosa o inquieta, escric. Ho escric en un paper i o faré un relat, faré un conte, o incorporaré alguna novel·la o directament ho cremaré a la xemeneia, que jo tinc l'estufeta de llenya, la cremo i ja està. Però és el fet de treure-t'ho de dintre i ficar-ho en un paper i fora. I és molt recomanable escriure, i és el que ha fet l'autora, escriure un passat cru, en primera persona i, amb un llenguatge fàcil, accessible i no especialment cru, de sang i fetge i drama, no, no, amb educació, amb tacte, perquè aquestes coses s'han d'explicar i s'han de llegir amb tacte, perquè llegir a vegades ens passa, no? Hi ha determinades, jo com a autora ho sé també, hi ha determinades escenes que l'autor escolleix amb les paraules, que són les seves eines, quina emoció generarà en el lector, o pretén o vol generar en el lector, d'acord? Hi ha paraules atrevides, agressives, fortes, intenses, per generar en el lector una sensació d'angoixa, de perill, de tensió. Això està en la ficció, per crear drama, per crear, aquestes emocions, no, que t'acompanyen i fan com si el llibre estigués viu i tu estiguis en el llibre visquent-ho en carn i os. Doncs aquest llibre està explicat d'una manera més amable, sense no és una novel·la que explica una història, que pot ser autobiogràfica, però dintre d'un llenguatge creatiu d'història narrada, com una novel·la. No, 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 no. És una persona que és com si tu quedessis amb ella a fer un cafè i t'ho expliqués. A la seva manera, amb les seves paraules, amb la seva naturalitat, t'ho explica. Per tant, no espereu una novel·la que us entretingui, faci volar la imaginació, una història més o menys dramatitzada, més o menys imaginada. No, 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 és un testimoni. És el seu testimoni, és la seva paraula de lo que va viure, i l'objectiu de l'autora és buscar gent que pugui arribar-li aquesta paraula per ajudar-la, perquè no se senti tan sola i se senti més acompanyada. I jo estic aquí dient-li que sí, sí, que moltes gràcies per el teu llibre, moltes gràcies per l'oportunitat que m'has donat mm, de fer-lo arribar a les persones que el puguin necessitar. I què més dir d'aquest llibre? No gaire res més, perquè no hi ha res més a dir, és algo més personal i més privat de l'autora i de les persones que han viscut, violència de gènere o familiar d'algun tipus. I res, recordeu que no esteu sols, que hi ha una comunitat de persones que també estan ferides de la violència que lamentablement encara avui dia està present en moltes llars. I recordeu que teniu un telèfon d'atenció de violència a la dona, que és aquest a Catalunya. Recordeu que podeu trucar sempre, 24 hores, qualsevol dia, qualsevol moment que ho necessiteu, ja sigui per denunciar un fet, ja sigui perquè us escoltin, ja sigui perquè teniu dubtes i preguntes sobre com funciona l'administració al respecte, resolen dubtes legals, vull dir, en fi, de tot tipus. El telèfon és anònim, vull dir, no teniu per què donar cap dada de res, i pot trucar a tothom de totes les edats. Doncs moltes gràcies per seguir-me, un dia més aquí, bon cap de setmana, i res, ens veiem a les xarxes.